Bona tarda a tots. Doncs mira, jo el que he fet és anar-me'n fins a Salou. I és veritat que a Salou hi ha moltes coses bones, restauració, un ambient perfecte i el mar, sens dubte la platja, un gran dels atractius. Però en tot cas, avui no parlarem de res d'això, sinó que parlarem del Casal de les Dones. Un casal que està a no res de la seva inauguració i que la persona que ara mateix m'acompanya i que li agraeixo moltíssim que ens tingui uns minutets aquí és el Pere Granados, alcalde de Salou. Moltes gràcies per rebre'ns just davant del Casal de les Dones. Bé, molt bona tarda a tothom. La veritat és que és un plaer d'estar aquí amb vosaltres i és un plaer també, evidentment, de fer aquesta visita en aquest casal que volem inaugurar-ho el dia 30 d'octubre, que és el dia de la independència de la segregació de Salou, és a dir, quan se constitueix en aquesta etapa moderna com a un municipi independent. És a dir, una fita important, se destaca amb un dia important. Aleshores, jo imagino que quan veu plantejar, crec que estem parlant de cosa d'un any més o menys, crear aquest Casal de les Dones, imagino que havíeu detectat, no?, una demanda per part de la societat. Sí, efectivament. Hem de tenir en compte que el grup de dones de Salou és una entitat en la que té més de 300 sòcies i és una entitat que té moltíssima activitat, és a dir, durant pràcticament tot l'any, perquè a l'estiu, com sabeu, Salou es dedica doncs, a la feina, al treball de lo que és la temporada turística, però ara a l'octubre comencen les seves activitats i la veritat és que són moltíssimes. Per tant, necessitaven un espai com és aquest, un espai gran, amb moltes condicions i polivalent, és a dir, que puguin fer moltíssimes activitats, que és el que venen desenvolupant com a entitat. A més, les dones de Salou van tenir un paper rellevant també en el que va ser en el procés de segregació i per tant també és un reconeixement amb elles, no? Però sobretot això, que és una entitat amb moltíssimes sòcies, moltes, més de 300, i a més molt activa i que treballa moltíssim per les dones i per Salou. Sens dubte, donar suport amb aquelles associacions que són actives dins d'un municipi és important, no?, per un ajuntament. És molt important perquè hem de tenir en compte que les entitats són elements essencials de la nostra societat. Per tant, hem de treballar des de l'administració pública per donar el màxim de suport i recolzament perquè puguin desenvolupar els seus objectius com a entitats i, en definitiva, les seves activitats. I a més ho has comentat, aquest nou espai, un espai polivalent, tot en una planta baixa, és a dir, que facilita l'accés a qualsevol persona. A més, un espai autosuficient, sostenible, amb plaques solars, que vol ser, doncs això, autosuficient, proveir-se de l'energia necessària per exemple, la climatització. És a dir, que estem parlant d'un equipament municipal que, tal com avui en dia es parla, sostenible i a l'ordre del dia, no? Sí, efectivament, aquest equipament que és nou doncs té tots els paràmetres de la sostenibilitat, fins i tot també amb el que és el tema de l'aigua. Aquí tenim tot un seguit de depòsits que el que fan és recollir les aigües pluvials i després les utilitzen doncs, pel rec, el que es feia antigament amb els aljibes que deien els àrabs, no? És a dir, que és un sistema que avui dia s'aplica molt bé com un concepte d'aprofitament dels recursos hídrics, en aquest cas, però sobretot la sostenibilitat en el seu conjunt. Plaques solars per a l'energia, ho tenia en compte que Salou, prepandèmia, ja treballava un projecte i treballem un projecte en el que ens volem definir com un municipi intel·ligent i sostenible a través d'un organisme escrit a la Secretaria d'Estat de Turisme, que és Segitur. Per tant, nosaltres ja la sostenibilitat ho teníem molt clara. I com deien o com diuen els britànics, born to be sustainable, no? És a dir, que hem nascut per ser sostenibles. Ja com a darrera pregunta, tan sols, doncs, escolta, queda no res per aquesta inauguració, queda per enllestir quatre coses, la veritat hem pogut visitar l'edifici, està tot bastant enllestit, en tot cas, imagino que es farà algun acte per celebrar-ho, no? Sí, el dia 30 d'octubre, que és el dia en el qual es dicta la sentència de segregació per part del Tribunal Suprem de Salou, doncs serà aquest dia el de la inauguració i aquí hi haurà un acte que estarà invitat tothom, tota la població de Salou perquè vinguin i vegin quin tipus d'equipament, com treballa el seu ajuntament en el recolzament de les seves entitats. Doncs escolta, de veritat, l'Associació de Dones d'aquí de Salou, que ja poden estar d'enhorabona, estan d'enhorabona i en tot cas li agraïm a l'alcalde Pere Granados que ens hagi acompanyat uns minutets a Carles Major. Moltes gràcies. Un plaer estar aquí amb tots i totes vosaltres. Gràcies a vosaltres. I Toni, ja ho has escoltat, l'Associació de Dones de Salou, que ja pot anar bufant les espelmes.